Bon dia, estimats. Avui tinc el goig de presentar-vos a l'Antus. L'Antus ha nascut a Itàlia. És un gran cantant de jazz. De seguida el coneixereu. Bon dia. Com us explicava abans, tenim aquí a l'Antus. És un gran cantant de jazz. Ell ha nascut a Itàlia. Moltes gràcies, Antus, per estar aquí amb Moltes nosaltres. gràcies a tu. És tot una delícia poder compartir aquests minuts amb tu. L'altre dia vaig poder sentir-te cantar una vegada més. Em fa molta il·lusió, em va fer molta il·lusió doncs que vinguessis i que poguessis escoltar, diguem-ne, aquest últim treball que hem presentat aquí a Barcelona. Sí, i aquesta vegada amb Nat King Cole. Correcte, un gran personatge del punt de vista musical, ens ha deixat una herència molt important pel que fa a l'aspecte musical, però també un personatge que reivindica alguns valors, com per exemple el valor de l'amor, el valor del respecte, el valor d'alguns drets humans, com per exemple la igualtat. I per tant crec que són valors que encara avui doncs, han d'estar ben presents a la nostra societat. I també, ja que sé que aquesta entrevista anirà de llengües, Nat King Cole va ser un dels primers artistes dels Estats Units que va cantar en diferents idiomes i per tant era també un personatge que estimava els idiomes. Sí, però va cantar en italià. En francès, en castellà, i clar, potser que en aquells anys, als anys 50, ell no s'havia assabentat que en un país d'Europa també es parlava català, perquè si ho hagués sabut hauria cantat en català també. Segur que sí, Sí. s'hauria enamorat de Nosaltres la ho farem per llengua. ell. I tant, i tant, Doncs i ara tant. estem també cantant algun tema en català en els nostres concerts, homenatges a Nat King Cole. Sí, i de fet vas cantar una cançó d'homenatge a la Núria Feliu. Correcte, que també ella ens va deixar en els anys 60. Ella va ser una de les representants del jazz català i per tant doncs, vam unir d'alguna manera aquestes dues figures, no? Doncs Nat King Cole per una banda i també Núria Feliu, que cantava en aquells moments estàndards, cançons molt famoses de jazz en català i per tant vam fer aquesta fusió per tal que també el públic se sentís còmode en escoltar, no només còmode, sinó també afalagada d'escoltar cançons de jazz en català. Sí, a mi em va encantar el teu concert, així com l'altre que vaig conèixer. El que no recordo era l'homenatge a quin cantant de jazz feies. Feia un altre homenatge fa uns anys a un altre artista, Chet Baker, Exacte. doncs cantant trompetista, també ell dels Estats Units. Eh, mm, Aquest era un jazz una miqueta diferent del que estem presentant ara. Aquí tenim una fusió del swing amb el jazz llatí, entre altres sons, i per tant és un goig, diguem-ne, compartir aquesta música amb els músics que m'acompanyen, evidentment, que són tots extraordinaris i per tant estic molt content de col·laborar amb ells. A més, és un treball conjunt pel que fa als arranjaments i després de poder-lo regalar, evidentment, al públic. I no tan sols, diguem-ne, amb l'ingredient musical, sinó amb l'ingredient reivindicatiu, de Nat King Cole, sempre des de la pau, el respecte, la diplomàcia, però sí, segurament, amb un toc reivindicatiu, com deia abans, a través d'un valor, un valor universal, que és l'amor. I parlo molt en les meves entrevistes d'aquest valor universal perquè precisament el projecte es diu Love i, a més, escrit amb punt d'exclamació, per tant, un missatge fort que, com deia abans, ha de ser ben present a la nostra
a la nostra societat, una societat que es transforma cada més individualista. Per tant, l'amor no és tan sols individualitat, que evidentment ha de ser individualitat, ens hem d'autoestimar, no? Però també hem d'estimar els altres. Els altres vull dir les persones que ens envolten. I aquestes persones que ens envolten tenen un color de pell diferent que nosaltres, tenen fisionomies diferents que nosaltres, tenen religions, llengües, cultures i sobretot vivències diferents que nosaltres. I per tant, per tal de viure en una societat, primer de tot, moderna i segon, rica i pròspera, doncs és aquí on s'ha de basar el nostre amor, no? I tant. I l'amor a la llengua Correcte, també. que ens demostres, perquè a més tens un català fantàstic. Moltes gràcies. Des de fa quants anys el parles? Farà quasi, en el 2024, farà 20 anys que el parlo. Ha estat un procés d'estimació, evidentment, cap a la llengua. Un procés d'estimació des del principi, des de que vaig començar a escoltar les primeres paraules. Per què? Molts es preguntaran. Doncs perquè hi ha moltes paraules que em recorden el meu idioma matern, que és el sicilià. Jo no em vaig educar en italià, em vaig educar en sicilià, pels carrers de Sicília, a casa dels meus avis, dels meus pares, evidentment, també d'amagat a l'escola. Recordo que era prohibit parlar en sicilià, crec que encara ho és. Hi ha una mena d'actitud de part dels mestres, sobretot quan ets molt jove, dels mestres i també dels professors, que has de parlar sempre en italià. Una Sicília que d'alguna manera vol oblidar qui era per aparentar qui no és a dir, un estat central, unit, que és precisament Itàlia. Ara estic parlant del sicilià, però podria parlar també del friülà, podria parlar del sard i d'altres idiomes, perquè hi ha molts idiomes a Itàlia que no es parlen. Per tant, el cas català no és l'únic al món. A Itàlia hi ha moltíssims idiomes, entre el napoletà, el milanès, l'idioma de Turí, i aquest estat que d'alguna manera ha fet com una mena de... ha volgut fer una unió, no, de la llengua sota la llengua toscana. Per tant, la llengua toscana s'ha transformat d'alguna manera en la llengua de tot un estat. I jo tinc tiets al poble natal que no saben parlar italià i és un goig escoltar-los en aquell sicilià pur, autèntic, d'aquella zona de Sicília, perquè ara estic parlant d'idiomes, però podria parlar de parles. A Sicília hi ha alguns filòlegs que compten fins a 250 accents diferents i, de fet, quan jo vaig al poble natal dels meus pares i escolto persones de només 6 quilòmetres de distància, sé perfectament que són d'allà, 6 quilòmetres de distància. I, per tant, l'accent o la forma de dir algunes paraules realment marquen el territori al qual pertanyes, no? Per tant, una llengua rica que però s'està transformant, en altres paraules, s'està italianitzant en la seva sintaxi, en el seu lèxic. Per tant, és una llàstima, no? Per tant, és veritat que vaig aprendre italià vaig aprendre català en el seu moment, el vaig estimar en aquell moment perquè el sentia molt a prop, no, del meu sicilià, però ara haig de fer quasi un esforç per recordar-me del sicilià, perquè aquesta evolució que jo noto, crec que els locals d'allà no ho noten, perquè és com si tu et mires al mirall cada dia, no veus la transformació. Però si tu no veus una persona durant molt de temps, dius, ostres, estàs més grassonet o estàs més prim o, ostres, han passat els anys per a aquesta persona, no? Per tant, te n'adones de les diferències. I també, com jo vaig de tant en tant a Sicília, un cop a l'any, doncs a poc m'he anat adonant d'aquestes transformacions.
que d'algunes maneres són inevitables, tot es transforma, tot canvia, però des de, crec, les persones que estimem una llengua hem sempre de treballar perquè aquella llengua doncs, no es transformi perquè aquest és el seu recorregut natural, sinó hem d'evitar que no es transformi perquè hi ha alguns factors externs que l'obliguin a canviar. No? Per tant, aquesta és diguem-ne, la meva relació i la meva visió, no, del sicilià i del català. Quan important és ser conscient dels nostres arrels per ser oberts al món. No? És Sí, sí. el que deies tu, no? De saber qui ets per poder estimar també, no? I enamorar-te amb tota la llibertat del món, enamorar-te de persones o enamorar-te de llengües, no? Sí, sí, correcte, correcte. Enamorar-se de llengües, perquè l'hem sentit durant molts cops. Alguns polítics o altres persones diuen, bé, la llengua és una eina de la comunicació. I això, en part, és veritat. La llengua ens serveix a nosaltres, la fem servir per comunicar-nos amb els altres, però també la llengua ens dona d'alguna manera, una visió de com aquells parlants veuen el món, veuen la vida, a través dels refranys, de dites, de les paraules mateixes. No? Per tant, la llengua és com aquells parlants veuen el món. Per tant, quan aprens una llengua, no aprens només un conjunt de paraules o de frases, sinó que entens la cultura, la mentalitat, la visió de la vida d'aquelles persones que parlen aquella llengua. I, a més, que és una cosa meravellosa, és una oportunitat per tu, no? És una oportunitat de poder entendre més qui tens allà davant, és una manera d'entendre doncs, el país, la gent que t'envolta. I per què no? És també un exercici mental. Quantes més llengües parles, millor, no? Sí, sí, més possibilitats d'entendre més cultures, més persones. Correcte, correcte. Sí, és una delícia, com sempre, parlar amb tu. Moltíssimes gràcies, Santos. Ha estat un plaer, com sempre. Moltes I gràcies a tu. doncs ens veurem en una altra oportunitat o en alguna altra entrevista o als escenaris escoltant-te. Moltes gràcies. Moltes gràcies.